Hola, hola, com esteu? Benvinguts al Tarotista Sofista, una altra vegada. Bien, quant de temps? Bien. Bueno, pues aquí tenim dos opcions avui, que són l'amatista per la primera i el quarzo normal, blanc, de la segona, ¿vale? I que té a veure en la primera opció Everyday Witch, el tarot de la bruixa de cada dia, diguéssim, en català, està en anglès. I també direm la lectura de les energies en les cartes de clou, de Sakura. ¿Vale? I la segona és el tarot d'Art Nouveau de Dorat. Bueno, és que no sé com es diu, el nou art de que és així nou, que vaig comprar fa poc. Molt bonic, la veritat. I de detrás tenim la Sakura, les cartes de Sakura de sempre. ¿Vale? Pues bueno, avui he volgut tirar les cartes per a Batros, per a tothom que vulgui pel YouTube, més que res perquè m'ha agradat bueno, m'apeteix i me fa goig per el tema dels eclipses i tot això que ja han passat, per a veure si vos puc ajudar una mica a passar millor el tràngol, no? Perquè m'ha sortit una carta que no acaba de ser del tot positiva, perquè vol dir que hi ha coses dolentes, no? En certa manera. Aquí diu, no sé si es veu bé, dejando fluir, dejar que fluya todo y dejar atrás lo que te hace sufrir, ¿vale? Y te parla de... A ver si ho veig. Ángel Yeyael combate la tristeza i da consuelo. No es veu molt bé perquè la llum toca molt. Hi ha molta llum, però en canvi no s'acaba de veure bé. No sé, així millor. Bueno, potser precisament perquè hi ha molta llum avui se veu una mica mal en la càmera. Però bueno, anem a parlar de la primera opció, ¿vale? Primer començarem per aquí, per a veure en esta rosa tan meravellosa que em vaig comprar del col·le, on treballava. Gràcies, Eli. No, no va ser Eli, va ser... O... no me'n recordo ara. Bueno, qui va ser que m'ho va fer? Clara va ser. Clara. Sí, gràcies, Clara, si ho estàs veient. Ai, tinc bons records d'aquell col·le. Perquè va ser el meu primer faena i m'ha agradat molt. Està molt a gust. També tirava les cartes als docents i ara estic tirant les cartes als docents, alguns d'ells que són de tot arreu de Catalunya. Me faig dir en un grup de WhatsApp de coneixement espiritual i coses d'estes de tarot, pues si els puc fer una ajuda, pues sempre estic allí disponible per a vosaltres. A veure què surt, quina energia surt avui, ¿vale? 2 cartes me diuen només, d'estes. Ai, que bonic. La llum que dia jo. Que és curiós. La llum, a veure si es veu la llum. El de light, la llum, no es veu molt bé. Que raro, eh? No sé ni com ficar-ho, però és igual. Està així. The light, de veritat que hi ha molta llum avui. Però aquí en la pantalla no s'aprecia prou. Significa que ja ve el llum, ja ve el moviment de la llum, perquè damunt surt el moviment. És molt bona combinació, perquè vol dir la llum que se mou, la llum que va endavant. Per tant, animeu-vos, que vindran coses bones. Jo em sento bé. Vull dir, aquest eclipse no m'ha afectat massa. Però la primera opció tenim una bona sensació, que és que les coses aniran a millor, a més claredat. Moveu-los per la llum sempre. Aquesta llum que hi ha ara tardor és molt bonica. És com si fos molt clara. No acaba de ser forta, sinó més aviat de potència lumínica, no de calòrica, saps? Bueno, doncs tenim aquestes dos. I a veure què més ens diuen a nivell del tarot, perquè digui una mica alguna espècie de com esteu vosaltres. Entenc que aneu a millor en aquestes cartes. I l'únic que vull saber aquí és com vos puc ajudar, què vos podrien dir les cartes per a que vos ajudés a tothom que m'està mirant. A veure, este és el bo que té, és que són rectes, no llegeixo invertides aquí. Perquè, si veieu, s'aprecia si està invertit o no, perquè són figures, són una escombra o granera
diem nosaltres en Tortosí Granera. Recordeu que este canal és d'un tortosí i que, vulguis o no, pues estic dient frases i paraules que no són molt típiques catalanes. A vegades sí, però normalment pues, hi ha expressions així. I bueno, aquestes són sempre rectes. A veure què m'ho surt. Aneu pensant. Sempre rectes, doncs hi ha dos que no ho són. Unes quantes que veig que no estan rectes, no sé per què. A veure. Vale. No sé, aquestes estaven invertides. Jo no les he ficat invertides. Aquí hi ha una altra invertida. Vaig a triar totes les invertides. Perquè jo quasi de bé no he utilitzat este tarot. No sé què fan invertides perquè no n'he ficat cap. I aquí hi ha dos més. A veure, esta també. Què està passant aquí? A veure, ara ja no. Quasi totes estan rectes, de veritat, però hi ha algunes que són invertides i em volen dir alguna cosa. Si no, no estarien. Jo no ho he preparat, això. Pareix que ho he preparat i no. Perquè jo no me dedico a invertir cartes que qualsevol que ja es veu quines són. O sigui, ja es veu quines estan invertides, no? A veure, m'han sortit aquestes tres. Ui, mare, què passa aquí? Quin missatge hi ha aquí? Bueno, estic veient coses que... Clar, està invertit. Ho estic tornant a ficar invertit. Clar, ho estic llegint invertit, però ho he de llegir recte. Espera, tornem a ficar-ho bé. Ara us ho ensenyo, tranquils. El que passa és que són cartes que en un principi m'estan indicant el mateix que els diria als docents del meu grup de WhatsApp. Mira, per començar ja tenim la primera carta, que és el dimoni. Hi ha males influències al voltant, no? Clar, jo entenc que la llum ha de fer un moviment perquè està actuant el dimoni. Llavors s'ha d'equilibrar les coses, perquè després tenim la balança. És que no s'aprecia... Així. La balança, que estem en un moment de Libra. Libra, recordeu que té a veure en la estrella de la nit, em sembla que... Bueno, de Venus, seria Venus a nivell de Lucifer, diguéssim, la part més luciferina, no? De Venus, no sé com dir-ho. Té una relació en què l'equilibri demana el bé i el mal en concordança i en consonància, no? I que no es pot, diguéssim, evolucionar sense el mal. M'està parlant de que el mal és un element important que no només s'ha de rebutjar, no és que s'hagi de rebutjar necessàriament, sinó que s'ha d'integrar en un mateix i després transmutar-lo. Perquè si el rebutges no aprens la lliçó que té. Aquí el que t'està dient és que la llum ja està actuant per a fer un moviment contra el dimoni. Contra el dimoni vol dir contra les persones que ens volen mal o que no volen que tinguéssim un equilibri, saps? Que ens volen destrossar aquest equilibri, perquè està la torre al costat. La torre vol dir un derrumbament, un trencament en tot allò que ens estabilitzava, aquí dius, no? I sempre hi ha aquesta relació entre, que estic tambalejant, que aquest equilibri és molt efímer, no? Estic a punt de perdre el fluir. Llavors això hem d'entendre que no serà així, perquè l'energia que tenim és molt bona, és de llum i és de moviment. En la mesura que anem en moviment, anem avançant, mantindrem la nostra llum intacta i no ens afectaran les males intencions dels altres ni cap nit oscura de l'ànima, que diuen alguns. Tot això no hi haurà, perquè un mateix pot ser capaç de ser llum per si mateix i no necessitar compartir tant en els altres. Ara m'explico perquè ho estic veient, però ho estic dient molt ràpid i vaig passar per vale? Aquí surt el set d'espases, que vol dir un robatori. Normalment és més un robatori, amb d'amagat, no? Però què t'han robat? T'han robat la sensació de ser mare, en el sentit de compassiva i empàtica. Aquesta empatia te l'han robat perquè has hagut d'entendre que la teva feina no està tant en els altres, sinó en tu mateixa o en tu mateix. Ara parlo en femení perquè em surt una noia, però bueno, és igual. Aquí el robatori està en què les teves emocions s'han vist afectades per l'actitud dels altres, ¿vale? Perquè el dimoni està dalt. Diguéssim. Llavors, el que està clar és que has de buscar un treball que se't suplix que està... Collons, que mal se veu. A veure, espero que se senti millor perquè he modificat el micròfon per a que se senti més i més fort, més clar. Jo també estic parlant una mica més fort, crec,
però és que ara no es veu molt, però no és igual. El 8 d'euros significa el treball que fas a nivell artesanal, inclús a nivell propi, autèntic, que sigui fruit del teu equilibri interior. És molt interessant perquè està al costat de la reina de copes, que representa un treball que sempre és cara als altres i en donar-los nutrició o benestar, en algun sentit, sigui a nivell educatiu, sanitari, social, ¿vale? Algo així, té més aquest enfocament. I surt el 6 de pentacles, que vol dir el 6 d'oros, que senzillament és quan tu dones molt i et sents retribuït en això, en principi, perquè tu has donat, este treball que tu dones ha de vindre donat per una retribució no només econòmica, sinó sentimental, en especial a nivell emocional, no? Que no sigui algo que se trenques, que es derrumbiga i que es perga tot el que has donat, perquè la idea és que molta gent volen robar-te les benediccions que dones, no només a nivell econòmic, sinó més aviat a nivell energètic. Tot el que tu dones, la teva energia positiva, la volen canviar, la volen eliminar o la volen moure cap a si. Això m'indica molt en aquesta idea de la llum i el moviment. No és només que la llum està movent-se endavant, sinó que se te volen apoderar de la teva llum, perquè damunt està el dimoni baix. O sigui, la idea és que el moviment te volen transmutar la llum i canalitzar-la cap a ells. ¿Vale? La teva llum, totes les coses bones que tu tens i benediccions que t'han de vindre a tu, les volen per a ells. M'estan dient algo més negatiu del que m'esperava. I el problema aquí està en que tu, mentre no ho podran aconseguir, més que res perquè tu al final tens la mort, que vol dir el canvi, això, el transmutar-ho, eliminar totes aquestes massa bones intencions que tens tu a nivell indiscriminat cap als altres, les elimines perquè tu estàs intentant calcular el teu abast en el treball i el teu equilibri interior, ¿vale? Treball extern i treball intern, lo de dentro és afuera, no? El que es diu, lo de dins és afuera. I aquí el que has de buscar és este moviment de la llum que sempre canalitzes cap a tu, tot el rato, egocentrisme, egoisme, és tu per a tu i centrat en tu, i ja està, i això és tot. Perquè, vulguis o no, ara és un moment d'entrar en nosaltres, no és un moment de veure l'extern, perquè l'extern està molt alterat, hi ha molts caos, molts conflictes, no només parlem de Palestina, sinó d'altres problemes que vindran, i tot això és fruit de l'entorn dels últims passos que vol fer el dimoni per apoderar-se del benestar de la gent. I nosaltres no hem de consentir això, hem de matar-nos aquest esperit que tenim de donar sense mirar aquí i sense voler rebre res. No, ara ja toca reciprocitat, ja toca que aquesta llum recaiga en nosaltres. Si nosaltres som llum, aquesta llum ha de recaure en nosaltres. Hem de vindre, la llum ha de quedar-se en nosaltres, no ha de quedar-se en el dimoni, en gent que no ha fet el que corresponia, perquè això és un karma que no correspon a ells, és un dharma que no els correspon i els farà més mal que bé, i a nosaltres ens priva de tindre el bé que necessitem, que ens correspon, ¿vale? Espero que hagi quedat clara la lectura. A mi m'ha quedat molt clar. Si no us queda clar, us fiqueu en comentaris, ¿vale? Quina és, quin dubte teniu o què vos pareix. Jo a partir d'aquí veig que l'únic consell que us puc donar és seguiu sent llum, actueu per vosaltres mateixos. En aquesta primera opció és molt important reconèixer que teniu una intuïció molt ferma, amb molt claredat, perquè teniu l'amatista també al vostre costat, i que aquesta intuïció que teniu i este benestar emocional no es pot perdre per terceres persones que només volen destruir-vos una mica. No és que vulguin destruir-vos, però estan molt centrats en enveges i en malestars, crear-vos... No sé, és que no sé per què hi ha gent així, tampoc acabo d'entendre què en trauen, perquè ells mateixos no en trauen res de bo fent això. Però bueno, no és qüestió d'ells, per tant, vosaltres a la vostra, el vostre treball interior, equilibri, i senzillament així, ¿vale? No sé si es veuen molt bé les cartes, però és que avui ha sigut així. L'altre dia intentaré millorar més a la part de visió. Vale, doncs ara deixem un momentet per a centrar-me en les altres. Aquestes les aparquem aquí. Molt bones cartes de clau, que són igual de Sakura, però són en el primer moment en què estava. A mi m'agraden molt aquestes. I aquestes també m'agraden molt, que són noves, les de Everyday Witch, perquè les trobo molt simpàtiques. Són com quotidianes, està bé. A veure, va. Ara centrem-nos en la segona opció, ¿vale? Que començarem per les de Sakura, que sempre m'agraden molt, a veure què vos diuen. Seguint el fil una mica en este deixant fluir, ¿vale? Repeteixo, és per deixar fluir tot el mal que et pot vindre,
perquè no m'estranyaria que em vingués de nou mal, perquè sempre em ve. Però la idea és deixar-lo passar, deixar-lo fluir, transmutar en tot el mal que poguéssim en bé personal, no necessàriament bé als altres, sinó el bé nostre ja és prou. Si ens centrem en nosaltres és que és tot. És el missatge que vull que quede clar avui. Llavors, a Sakura, a veure què ens diuen les cartes. Que bonic que són, Així rosetes pareix un de xiclet. De xiclet. Vale, va. Veieu? Se veu? No es veu gens bé. Va, igual. Esta està invertida, per què? Que les he invertit algunes? Pues mai les invertixo. No, totes estan invertides. Vale, pues és que l'estic tocant al revés. Vale, ja està. Arreglat. No, esta està invertida també. Què està passant? Hi ha 3 invertides. Vale, pues ja les tinc. Però per què em surten invertides algunes i altres no? Esta també és invertida. Aquí volen sortir més. Esta és invertida o no? Esta no la veig, però clar. Sí, esta també és invertida. Què està passant aquí? Esta les deixo invertides a vegades, em penso que no. Ara ja no hi ha cap més invertida. Ai, que raro. A veure, esta també és invertida perquè l'havia deixat abans. I esta també... I esta també apareix. Clar, la que havia sol abans és invertida. Bueno, aquí me fan llegir molt, però jo crec que això no serà tan necessari. Llavors seran aquestes les que podran. Vale, entenc que són les primeres rectes. I les invertides no cal. Si no són massa gent, massa coses. Massa gent! Ostres, massa gent he dit. Clar, perquè aquí hi ha 2 missatges diferents. A veure, aquí hi ha com 3 opcions en el fons. En aquesta opció de la segona hi ha un munt de missatge, però no sé si puc fer-ho. No, me centraré en un perquè si no m'embolicaré molt. Tot això sobra? Vale. A veure, este sobren, però aquí hi ha un munt de missatges. Jo no puc estar en tot això. Estas les deixo estar, que són invertides i no me cal. Aquí hi ha un missatge. Sí, l'espàs a la terra... És un... però este és el missatge, que també està a la llum, per cert, que té a veure... Sí, i Sakura, vale. Bueno, Sakura en el sentit de la carta de Sakura, que és l'última. És un missatge que llegiré per a mi. Perquè me volen dir alguna cosa. Vale, me deixaré per després. Vale. No cal que els altres ho sàpiguen, no? Vale, este és el meu. El vostre, vull dir, perdó. Vale. The sleep, the rain, the return, the fight and the race. Vale, a veure. The sleep, el dormir. Vos falta dormir? No? Pues això pareix una tònica de tot el món actual. No hi ha una situació que vos ajudi a conciliar el son. És com si tingueu que lluitar. I dic en segona persona del plural perquè hi ha molta gent així, però a mi no m'incloc, jo dormo molt bé. Jo estic tranquil a casa amb els pares, però és igual. La qüestió és que aquí hi ha molta gent que no dorm bé i és per algunes preocupacions que tenen d'esta tristesa que han de deixar fluir, aquestes emocions que no han pogut canalitzar-se, que no s'han pogut soltar. Vale? Heu de ser més transparents a nivell personal per a poder, com el quartz, vale? Com este quartz, poder passar de les cartes de Sakura a les cartes Clear Card, no? De transparents. Si sabeu l'anime, si no és igual. Però bueno, la idea és dormir, necessiteu dormir més i descansar, i esta pluja heu de tornar a reemprendre les llàgrimes. No vol dir que heu de plorar com els cosits, però com viu el retorn a la pluja, pues jo crec que vol dir tornar a l'interior, a entendre quin és què vos ha fet patir últimament, no? Així més recentment, este passat recent, i poder lluitar contra això, ¿vale? The fight. Lluitar contra el que vos ha fet donar aquesta tristesa. No és que sigui una lluita externa, no necessiteu fer gran cosa, però sí heu de poder gestionar interiorment, ¿vale? I al final acabar-lo suprimint. No vol dir suprimint de rebutjant, com diguéssim, aquí no està res o no faig ni cas i ho elimino. No, és al contrari, és ficar-li l'atenció en esta... A partir de... Quan esteu descansats, ficar l'atenció en el que vos posa tristos o inclús deprimits o més frustrats, també podríem dir, perquè també com està la lluita, també és aquesta idea del retorn entre
està entre dos pols, que és la tristesa i la ràbia, tristesa i ràbia, i sempre estàs com en un moment en què voldria tirar tota la merda, o si no vols és que estic ja tan malament que ja no sé ni què fer. Una mica trobar-te més positiva, no? Buscar les coses més positives. Però tot això es passa perquè esteu alterats en el son, i tot això és com este rerefons que en els somnis, no només en els somnis sinó en dormint, no esteu descansant prou, doncs clar, us desperta emocions negatives. Heu de poder dir prou, s'ha acabat i puc jo ara fer front a tot això i encarar-me cap a com les altres cartes que sortia la llum i el moviment, doncs una mica també en aquest sentit, borrar lo dolent i centrar-vos en lo positiu. A veure, una altra carta, és que no sé, trobo que no em vull quedar així. L'arena, vale. Aquí vol dir necessiteu meditar, necessiteu calma, perquè aquesta persona de l'arena està calmada com meditant, com si fos un mago, no? Un mag d'estos de les dunes, del desert. Pues una mica aquesta idea és la que heu de tornar a vosaltres. Heu d'estar centrats en vosaltres mateixos i en calma, en paciència, en una constància disciplinada, però tampoc no vos passeu. O sigui, que dius, no cal filar tan prim a vegades, és com dir, deixa fluir una mica també les coses, és el que et deia el missatge d'abans. I borra la sensació d'estar sempre o en constant conflicte o exterior o interior, i la idea és fora conflictes, zero mals rotllos, és sempre pau i bondat, ¿vale? En tu, l'ha d'estar en tu això, i a partir d'aquí podràs collir els fruits, ¿vale? Però este no és un bon moment per a tu per a collir fruits, sinó per a més aviat deixar passar, però sempre centrant-te en el present, no? O sigui, tu pots deixar passar els problemes, com ho fas? Pues, sobretot, la millor manera és centrant en tu, en el teu benestar, en el teu equilibri, ¿vale? Perquè estem en Libra. És que és tant que no surt equilibri, però surt jump. Bueno, pues perquè saltes d'un estat de molta inquietud i com si estessis ja bullint, i antes que bullisca la granota i que no se pugui ni saltar, tu escapes d'aquesta situació al teu món interior, que és el que et donarà la satisfacció d'estar fent les coses correctament. ¿Vale? No sé, espera, deixem-ho així un moment, per si de cas he de reconèixer alguna més. Jo crec que no hi ha res més aquí, m'està fent molt llarg. Vaig a mirar a veure les cartes que, després de que he dit la vostra energia, que en aquests casos és més de necessitats físiques, de descans i emocionals, ¿vale? No és tan energètic, potser no és tan de dir, que potser m'estan alterant algú, no, aquí en aquest cas és tot el món que està alterat i potser és una idea bueno, de poder deixar-ho passar i centrar-te en tu, ¿vale? Perquè el món no el canviarem moltes vegades, sobretot si estem malament, no podem canviar bé. Primer hem d'estar bé nosaltres mateixos i a partir d'aquí podem fer alguns passos per a canviar el món extern, però és que seran molt poquets. Per a que siguin estables, a més, ha de ser així. Vale. A veure... Jo és que barrejar no en sé molt, soc una mica per tot, però bueno, ja us ho ensenyo així. Este sí que tenen missatges... A veure, vale, me surt el món, me surt automàticament, vull dir que no, l'he girat sense voler. El món invertit, hi ha algo que no ha acabat encara, que està pendent d'acabar, ¿vale? Està a punt d'acabar, algo ja a punt d'acabar. Què és està algo a punt d'acabar? No vull dir-ho perquè... Vull dir, però no encara. Com ho diguen les cartes, no? Vale, i este també, vale. Espera't, que primer va l'altre. Va a punt d'acabar el... Però no m'agrada. Bueno, no, sí que m'agrada, perquè l'estar invertida vol dir a punt d'acabar la debilitat, el sentir-vos dèbils. Vale, la salut pot regenerar-se. Molt bé, és bon missatge, és un missatge de salut. Cuideu-vos en dormir, cuideu-vos en la salut emocional, en lo social, que pugui ser agradable fer coses, saltar d'una cosa a l'altra, doncs això també és bo, però sempre tornant en vosaltres. No vol dir saltar exteriorment i després que vosaltres vos perguéssiu en tot això. És aprofitar els saltos d'anar d'un entorn social a un altre, però després sempre retornar a vosaltres. Retornar a vosaltres, ¿vale? Sempre és aquesta idea. I aquí em surt el món invertit, que és l'inacabament, en la força invertida, que és la debilitat, i la sota d'oros, que significa la salut, moltes vegades els passets petits que hem de fer per a recobrar la salut. I aquí què em surt més? Ui, el dimoni. Bueno, a veure què diu.
Què hi ha aquí? Ah, i l'emperatriu invertida. A veure... I la reina de bastos. 1, 2, 3, 4, 5... Un altre. Vale, penjat. Bueno, pues... No passa res. Aquí me surt altra vegada la mateixa història de l'altra lectura. I me volen demanar una altra carta. Vale. Bueno, ja veurem. Espera't. És que sí. No callen. Espera't. Això. La salut... no, és que no... Me diuen que vaig tirant cartes, però jo per mi, millor dic això, no? La salut ve de la necessitat Claro, la salut com la trobes? Pots trobar-la de dues maneres. Una és buscant apartar-te del mal i centrar-te en el teu bé interior, o l'altra és transmutant el mal que t'ha passat o que te sents recent i centrar-te més en lo positiu de tot plegat i en les coses bones que hi ha al món. És com una cosa és més conscient que l'altra. La primera opció no és tan conscient perquè t'implica ser reactiu al mal, no? És com dir, m'ha passat com dolent, doncs m'evito i me'n vaig i me centro en el temor d'evitar el mal, d'estar pendent d'este mal. O de debilitat, no cal dir mal, diguem mal de malestar, ¿vale? Malestar, s'entén. Aquí me parlem més d'un aspecte físic, clarament. No és tant com l'altre que era energètic, és més físic. I mental, potser, però bueno, més físic, sí. I aquí surt que la debilitat te portarà a centrar-te en la salut. I aquesta salut no ha de vindre donada per voler rebutjar el malestar a tota costa, com dient, sempre reaccionant per a una salut que no arriba perquè sempre estàs pendent del fallo que tens de la salut. No, s'ha de centrar en les coses positives de tu mateixa. Aquí em surt una dona, bueno, és igual. Tu mateix, tu mateixa. I és com que la teva creativitat que te torne a tu, que ho tornes tot a tu, que el teu foc, que la teva passió, que tot això te retorne a tu per a poder donar el millor de tu. ¿Vale? No és tant el tema salut-malaltia, és com si tu o no tu. ¿Vale? Ser tu o no ser tu. No estic parlant de ser o no ser en Shakespeare, sinó més aviat de dir o ets tu o no ets ningú. ¿Vale? És molt important això. Has de centrar-te en ser tu mateixa. Però què vol dir ser tu mateixa? Pues no deixar-te governar o manar per altres, no deixar-te alterar la teva llibertat. Aquí estem parlant de llibertat. La llibertat és que clar, m'estan demanant que busquen cartes, però encara no. La llibertat implica reconèixer la necessitat de salut primer i després... És que avui no pararé, és que està fent molt llarg, però... hi ha molts missatges, crec que com que fa tant de temps que no dia res, doncs ara m'he sortit tot. Bé, és igual, mala sort, culpa meva això. Pues este mal que no para de sortir, que ja estic cansat d'això, del mal del dimoni, perquè se'n surt tot arreu, i la idea és que jo estic cansat també, no és com, vull dir, soc com vosaltres, que vull dir que no, jo seria el primer que diria m'aparto d'això i tot això, però no te pots apartar, t'has d'estar centrat en este mal que és com a part teu ja, perquè t'impliquen molts, hi ha molta gent aquí, hi ha molta societat que està molt ficada en tot això. És que no sé per què, jo t'ho dic, no ho entenc. Però bueno, és com que els agrada o trauen alguna dels altres. Jo no ho entenc, no ho entendré mai. A més, és com que això debilita més. Potser ells els sent més poderosos, més poderosos per posseir, per fer mal als altres, jo què sé. Jo això no ho veig. A mi no, a mi no seria, perquè jo me considero més un ser de llum, no sé si ho soc o no, però vull pensar que sí, perquè és el millor per a mi, i vosaltres també us heu de considerar així, i heu de centrar-vos en vosaltres mateixos. La llum està ha de autogenerar-se en vosaltres mateixos. És que estic tornant al mateix, perquè és que aquesta me recorda molt a la llum, també està és que no es veuen. A veure, en la... com es diu este? El colgado, el penjat, això. Pues una mica aquesta idea de retornar a tu mateix, la teua llum interior, te la reconeixes i a partir d'aquí fuges, desfas el mal dels altres, ¿vale? El transmutes i no t'arriba a tu tampoc, sinó que fas el bé, te porta un bé major. ¿Vale? El bé major de conèixer-te tu mateix. Aquí estàs com que tot va lento i tot va difícil. Lento me'n refereixo als avanços que tu vols fer, perquè la vida va ràpida, evidentment, però tot el que tu vols aconseguir no t'acaba d'arribar. Pues llavors això és perquè has d'aprofundir encara més en tot això, en el mal que tu feies i et feien, en una mica treball de sombres, però sobretot ja no tant en el passat,
el que passava, sinó en el que s'està passant encara ara i te continuava passant en el passat i com aquell que diu no ho has solucionat encara perquè l'urgent passa per davant de lo important. Va, ara vaig a seguir, que pesadets. A veure, esta és la sota d'espases, esta és les de... Ai, les de tots els asos, el Mac, eh? I la torre, va, sí, em estranya que veu que sent que digues alguna cosa aquí. La torre de baix. Uf, per favor, però per què això? I este damunt invertit? Ah! Una traïció. Bueno, no em surt res de bo aquí. No sé per què volien que... Bueno, res de bo en el sentit que el missatge és negatiu i saber-ho és lo positiu, no? Però bueno, me surt que falta molt de treball interior. Falta. Perquè a mi un altre missatge que no sé. Jo crec que este no va per mi, però bueno. He fet un munt de coses, ja estic cansat. Però bueno, el treball interior de que us heu de fer, que en mi hi ha un pelet a fer, a mi ja t'ho diré després, perquè surt el cavaller d'oros invertit en altres espases invertit, és com soltar, deixar fluir, deixar... Això també m'ho he d'aplicar jo, No sóc aquí els únics. Però bueno, comencem pel principi. Este treball interior de sombres ha de vindre donat de aguantar, resistir i sobretot fer un tallar allà en tot allò de negatiu que vos esclavitza, que no vos deixa manifestar la vostra vida, que vos està condicionant a generar torres invisibles, com que diu torres me refereixo a derrumbes no només de consciència i mental, sinó de la participació al món. És com que t'estan condicionant a que tu mateixa o tu mateix te destruïsques perquè els altres t'estan influint en traicions, en males estats i en problemes, i tots aquests problemes emocionalment t'afecten i t'afecten físicament, a la teva energia física, salut, Vull dir que hem començat en el món invertit i la força invertida, o sigui, estàs perdent energia, hi ha fuites d'energia en què la salut se passa, com en la primera opció, la teva part de salut i de llum s'està traspassant al mal per a que el mal ho aprofite. No tinc clar si per a bé o per a mal, entenc que tot és per a bé, vull pensar, no? Per tant, pues, tot el que tu perds, pues, un altre ho està guanyant i mira, pues, millor en algun moment estan aconseguint alguna cosa ells, però tu ho estàs perdent. Jo crec que això no és el correcte. Vull dir, aquí, saps per què alguna és mal? Perquè només fa un bé a poca gent. I quan alguna és bo per a tothom. Aquell bé que guanya la persona, el guanya un altre que no està directament implicat. I per això és un bé. El bé sempre és comú. El bé sempre és comú. No hi ha una manera de dir un bé privat. No existeix això, saps? El bé, això seria un mal, perquè seria un dret, un privilegi, que no seria un dret comú, ¿vale? Seria un dret particular d'algú, un privilegi. No és correcte un privilegi, no? És un bé, podríem pensar que sí, és un bé per a aquella persona, però per a tots els altres és injust. Socialment no és just. Pues aquí hi ha gent que vol manifestar-te torres per a robar-te les benediccions emocionals que tens i curar-se en la traïció. És com dir, vale, jo t'he traicionat, però ara et faré veure com que no ha sigut així. Com que en realitat t'he ajudat. Fixa't tu quin missatge, no? T'està dient que jo et robo, però te robo d'amagat, òbviament, perquè no ho veigues, i seràs tu mateixa la que et traiciones i que et derrumbes a tu mateixa en els teus mals pensaments, males impressions, totes aquestes coses, per a després jo quedar com que te salvo una mica, perquè jo tindré la teva claredat. T'estan robant la claredat, la força, la salut. Coses que venen de l'energia negativa que tu poses en els assumptes que ells mateixos estan creant. És que més clar jo no ho puc dir. Però bueno... Que fort. És una lectura molt forta, també. No me diuen que agafi més cartes, per tant ho deixo aquí. És que és trist, perquè és que este dimoni que està recte, com si t'encampanti, mentre tu estàs invertida, en alguns sentits, no en tots, En el foc tens encara capacitat de canvi, per tant no està tot perdut, ni almenys, i el que hauries de fer és girar la humanitat per a que realment aclarisques en aquest foc teu interior, ¿vale? I poder ser generosa o generós sense renunciar a tu mateixa, que és lo important, no? Però bueno, ja no pararia de parlar i crec que ja és prou llarg. Vaig a tirar unes cartes, uns daus d'estos d'un consell que em puguen dir de... No sé, esto és com un joc ja, per a no ser tan catastrofista o tan negatiu, perquè ha sigut una miqueta... No? Pareix que ha sigut una mica massa
intensa això, la cosa, està intensa. Però també perquè són eclipses i els eclipses destapen els mals que hi ha a la societat i alterant-nos a nosaltres mateixos a nivell personal. Mira, és que em surt la torre i diu, queda't... Bé, va, la torre, no la sabeu? És esta. Sabeu o no? Es que m'ha sortit la torre al tirar... L'única que he dicho y me ha de ser la torre. Pues bueno, pues esa es la torre. El missatge és... Se derrumba algo. Se derrumba... Espero que sigui este. el dimoni, però espera't. De moment tenim una. que no sol ser bona, però és igual. A veure... Vale, va. Bueno, jo he preguntat què passarà, en el sentit de que podem ajudar-nos, ¿no? En què ens podem ajudar. Aquesta és la idea. Vale. La primera és esta, perquè veig que està així. És que no sé ni com ensenyar-ho, perquè no es veu res. Vale, així. Este és la tenda de campanya que està invertida. Vol dir el tancar-se en la pròpia tribu. Això ja no serà possible. Hi ha gent que es refugiava en la seva família. Com si fos una màfia, no? Allò de dir la família, la primera... la madre, el padre... Una cosa així com si fos la màfia. Que allí dins passava de qualsevol cosa i que tot podia anar bé perquè s'apoyaven uns als altres. Pues això ja no podrà ser. La família començarà a ser o de llum o de foscor i la de foscor se perdrà. No es verà. No es verà la claredat que haurien de tenir, no? I la de llum prosperarà. Però això no és una família, això serà la societat sencera, no? Pues una mica aquesta idea. La torre ve per destruir la tenda de campanya, allí tancats, allí que tot era un cubil de males assumptos, a nivell polític, a nivell econòmic, a nivell, jo què sé, és que podria dir de quasi tot, a nivell de personal, social, ¿vale? Era un cubil d'infeccions, com aquí que diu, socials, i que s'apoyaven en murmuracions falses, falsedats. És que això és un apoyo, no? És un bastó que t'apoyes, però t'apoyes des del cantó contrari, t'estàs apoyant des de la part que hauries d'apoyar, que no t'estàs apoyant a res, vamos, que t'estàs aguantant malament, s'estan aguantant en pinces, perquè s'aguanten en rumors, en rumors, és que no és esta? No, és igual, no casa, va. Estes són rumors, perquè estan parlant de dalt a baix. És com si... Veus que estan l'abocadillo, o com se diga, el de dalt està aquí? Pues en teoria hauria de ser així, no? Està invertida, però en el sentit de que estan parlant de dalt a baix, com si estessin jutjant, estan jutjant-te, estan... No tu, sinó tothom, estan sempre en una posició superior, prejudicis, però perquè ells tenen una posició d'autoritat superior, que ho veuen. Ho veuen així, ho veuen, no dic que ho veiem correctament, però ells s'ho creuen així, estan com a dalt de tot, jutjant, i la seva família pues, fan el que volen. Què ve després? És que no m'estic aclarint ara. Què ve després? Quina és aquesta? Espera't, és que no sé quina és, perquè l'ordre el puc dir jo, diu. És una mica lliure, diu. Pues no sé. Què podria ficar? És que aquí ja veig aprenentatge per atzar, per serendípia. Veig un aprenentatge que vindrà donat per... Bueno, doncs esta mateix, perquè està més prop. Esta és el girassol. No ho veig. No es veu, aquí. El girassol vol dir que vaigues tot sol, buscant el sol. Ai, crec que me canso. És un missatge molt clar, però també és com molt... una mica absurd. No, ho dic perquè és com dir... Aquestes murmuracions que te donen per a que tu et quedes sol, doncs si et quedes sol, no passa res, que tu brillaràs més, perquè ells se quedaran enfonsant en la seva pròpia merdeta familiar, ¿vale? I tu brillaràs i seràs una flor meravellosa que podràs en tot i que no podran ni desxifrar, perquè aquí surt el llibre invertit, ¿vale? Està com cap per avall. Per què? Perquè d'alguna manera tu els pots llegir de baix a dalt, però ells no te poden llegir. És com que podran saber com fas el que tu fas, què estàs fent o què no sé què. Doncs no sabran res, més que res perquè tot el que han dit s'ho han cregut i si s'ho creuen no poden entendre el que estàs fent tu. Vull dir, senzillament és així. Ells se creuen la seva mentira, que va en contra teua, però que no t'afecta perquè tu estàs vivint la teva vida tan campante, tan tranquil, pues tu vas aprenent en la L, ets un aprenent. Tu no deixes de ser aprenent. No es veu, aquí. La L és aprenent. Aprenent de què? Pues de la màgia de la vida, de les coses bones. No? És una mica aquesta idea. Aprenent de les seves caigudes, perquè aquí surt un edifici, que aquí ja no em parla tant de família, sinó de veïnatge. La idea de tot un bloc
en el bloc, cauran en peça, cauran en peça tots un de veïns, no sé, parlen de veïns, però és com que aprendran alguns d'això, de la lliçó. Alguns sí que aprendran. O sigui, tots cauran, però d'esta caiguda alguns aprendran. Mentre que altres se quedaran a la seva sort. No sé si es veu. És que no ho veig bé. Ja, sí. Com se diu? El dau vol dir que totes les coses vindran donades, com aquí diu, no per atzar, però sí que uns passaran coses a uns altres i vindran correlacionades i vindran com un dominó. Més que un dau, jo veig aquí més... O per almenys me surt la idea d'un domino que caben les peces una tras l'altra i que ja està... És gairebé com el missatge oposat, que ja està tot dit, que ja està tot fet, que no hi ha res a l'atzar, que tot pareixerà com qüestió de mala sort que tenen ells, quan en realitat està donat per la seva ignorància i el seu mal, tot això que han fet, tota aquesta idea de voler destruir la família, voler destruir els altres, me refereixo, i ells enfortir-se, quan en realitat hi ha tants secrets que no es poden apoyar en res, que no tenen cap fonament de bé ni de bondat, ni històries d'aquestes. Bueno, estic cansat. Quant de rato porto? Bueno, avui ha sigut intens, però és que clar, feia tant de temps que potser no hauria de fer això, de deixar tant de temps per aquestes coses. Pues bueno, ja a veure si ho arreglo. Vull dir que tinc aquí coses, però vull dir, el que hem d'arreglar-nos és una mica de veure que no ens hem de centrar nosaltres, hem d'estar pendents de la nostra brillo. Este és el centre, és el girassol, que va tot sol i va mirant el sol, veus com gira el sol? Gira el sol, gira. El solet, que guapet. És que de fet es fa molt bon dia, a mi m'encanta el temps que tinc ara en llibre. Pues bueno, espero que us hagi ajudat i ja me conteu, vale? No faig res més perquè ja és molt llarg això. Vinga, adeu. Espera't, vaig a veure que... Donem gràcies, va. Gràcies a Déu, gràcies a l'univers, gràcies al cel, gràcies a la terra. Així, en este... Xuf, xuf, ja està. Hola, oh, bien. Molt bonic. Que molt. Bueno, ja sé que estic una mica sonat, però no em faceu com el de cas si no voleu, perquè tampoc cal, heu de fer-vos cas a vosaltres mateixos, vale? I ja està. No seguir en traïcions i locuracions, històries d'estes que no tenen cap sentit avui en dia en el món. Està ple i no aporta, no edifica. Parlant de l'edifici este. Seguiu la vida com un joc, que és un joc per aprendre, vale? Per a jugar, per a apostar una mica, per batros. No aposteu per altres perquè no sabeu de què esteu apostant llavors. I ja està. I seguiu fent el bé que feu, que ja és molt, i evitant el mal als altres, i ja està. Sigueu lliures. Gràcies, adeu. Hasta una altra. Hey.